sistema anticol·lisió frontal. El nou Nissan Pulsar s'ha creat al teu voltant amb tota la tecnologia que necessites exactament quan la necessites. Nou Nissan Pulsar des de 12.900 euros amb 3 anys de manteniment, garantia i assistència. El que és bo de la vida es concentra en coses molt petites. Piccolini Slanguitoni, el més irresistible de la pizza, en Piccolini.